Bé, gràcies per venir avui aquí a la sala de plens de l'Ajuntament, a tots, i a totes vosaltres, a totes els pares i mares, doncs a felicitar-vos per aquesta gran temporada d'aquests grans campions, que han quedat campions del seu grup. Ha sigut així? Ha sigut campions? Sí? Per molt? És igual, no? Campions. D'acord? No, res. Doncs a donar-vos un petit homenatge doncs, per a tota la temporada que heu fet amb el vostre equip, amb el vostre club Cinera United, i agrair doncs, als pares, entrenadors i membres del club doncs, que han fet possible aquesta fita, i esperem doncs, que en vinguin més campionats, no? Sí? Us agradaria que guanyar més? Sí? Què més heu après a part de guanyar? També a perdre. Es va molt bé, eh? Bueno, està molt bé saber perdre, eh? Està molt bé saber perdre. O sigui que està molt bé, això ben dit, eh? D'acord? No res, us passo a la nostra alcaldessa, Anabel Moreno, que us dirà quatre paraules i començarem amb l'entrega de l'homenatge. Bé, doncs molt benvinguts a la sala de plens de l'Ajuntament. Ens fa molta il·lusió que estigueu avui aquí perquè us volíem fer doncs, aquest petit reconeixement a vosaltres que heu guanyat, però sobretot que heu participat, perquè ja sabeu que això és l'important. És una cosa molt petita, molt humil, però que pensem que us pot agradar i d'aquesta manera doncs, us volem fer aquest reconeixement a vosaltres com a petits esportistes, però també els vostres pares i els vostres familiars que cada setmana us porten a entrenar, faci fred, plogui, nevi, faci calor, que se us n'aneu al quinto pino a jugar, a fer els campionats i sobretot al club, al Cinera United, i a la Junta i als entrenadors i a tots els que treballen perquè avui pugueu ser aquí. Per tant, és un petit homenatge a tots vosaltres, molt senzillet, però que teníem moltes ganes de fer-lo. Per tant, ja està. A partir d'aquí doncs, us farem el lliurament d'aquestes medalletes perquè tingueu un record i perquè sapigueu que l'Ajuntament també és vostre, que és part de tots vosaltres i que sempre que necessiteu o que vulgueu, podeu venir aquí. Vale? Amb ell a demanar-li coses d'esports o a mi a demanar-me qualsevol cosa. I si puc, us ajudaré. Vale? Doncs vinga, passem ja. Moltes gràcies. Vinga, comencem. A veure si sou tots. Ivan García. Raúl Reina. Marco Ruiz. No hi és. Bé, ho deixem aquí. Mohamed. Tampoc. Adrià Manresa. Ah, per números ha hagut d'estar aquí, per números. Aaron. Tampoc. David Daura. Pau Roger. I ara un fort aplaudiment al vostre entrenador. Marc Bou. Fem una foto tots junts? Thank you.
Doncs res, moltes gràcies per assistir-hi. Així que bé que ens ho deixem sempre, eh? Ens ho deixem. Estem tan, tan emocionats. Pugeu, pugeu. Pugeu tots plegats. Qui és? Teniu un capità aquí? No? I si no, entre tots. I si no, entre tots. Thank you.